Comencem 2020 amb molta il·lusió perquè tenim un projecte entre mans que és la unificació de totes les unitats de servei que fins a aquest moment estaven dividides en 3 grups, en 3 àrees. Aquesta unificació a les 3 cooperatives ens ha beneficiat, a nivell comercial sobretot, ja que aquesta unió surt de la necessitat que veiem en el dia a dia de tots els serveis que ja tenim. Y de cara al cliente a dar una respuesta más eficaz y eficiente, sobre todo a nivel de calidad de los diferentes servicios que ofrecemos. Molts dels clients que ja tenim requereixen de serveis i no d'un servei només, sinó que sempre demanen neteja i si podem fer reciclatge, i si podem fer el jardí que tenen davant, i si podem fer els vidres. No cal tenir 3 magatzems diferents, no cal tenir repetir eines, no cal repetir moltes coses perquè les podem utilitzar. Sí, fins i tot, fins ara, nosaltres quan una caixa de repartiment se'ns tancava, la llançàvem a les escombraries, doncs ara, jo què sé, jardineria la fa servir per posar unes eines que bueno, ja els hi va bé, no? Pues una miqueta, aquí tenim una idea, no? de lo que es pot optimitzar. S'ha de portar molt més control, però ho tenim molt ben estructurat i bueno, penso una mica que també és una base, ¿no? La filosofía de la cooperativa, de poder compartir, ¿no? De aquestes coses. Todas las cooperativas al final nos estamos apoyando una en otra para que todas estas fortalezas al final se conviertan en mayores beneficios, ¿no? para los servicios que estamos otorgando. I aquest 2021, igual que 2020, va ser una afectació important. Tenim aquesta esperança i estem lluitant en aconseguir nous clients, en aconseguir noves licitacions i poder créixer a nivell serveis durant aquest 2021 en un percentatge bastant alt.